Sí. D'acord. Doncs ara faré venir el senyor Joan Garcia i li comentaré la situació. Hola, Maria. Hola, Mireia. Pots anar a buscar el senyor Joan Garcia, que vull parlar amb ell? Ara vaig a buscar en Joan Garcia i l'acompanyo al despatx. D'acord. Gràcies. Endavant. Hola, Joan. Hola. La directora de Recursos Humans et vol veure. Diu que és important. Deixa el que estàs fent i acompanya'm. Coi, què passa? No ho sé, la Maria m'ha dit que m'acompanyessis al seu despatx. Bé. Endavant! Bon dia, senyor Joan Garcia. Bon dia. Gràcies, Mireia, ja que vaig anar. Passi. Sentis que vull parlar amb vostè. Vostè dirà. Gràcies, Joan. Ens podem tutejar, oi? Què tal? Tot bé? La família bé? Sí, gràcies per preguntar. Estava mirant el seu expedient. Carai, Joan, portes treballant per l'empresa més de 30 anys. Ens has demostrat ser un bon professional i tenir fidelitat i predisposició cap a l'empresa. Et volia comentar que el que fins ara eren rumors de fusió entre la nostra companyia i la matriu americana, ara ja són realitat, ja és un fet. El nostre president delegat i el conseller han signat ja la fusió. És un moviment estratègic per estar més forts i més competitius davant d'aquest mercat altament erosionat per la crisi. Aquesta fusió ens dotarà la nostra companyia de més recursos tecnològics, però bàsicament financers, per estar més forts davant d'aquest món tan competitiu i d'aquesta crisi. Però esclar, com tota fusió, Joan, crea duplicitats en els llocs de treball. I malauradament em sap molt greu haver-t'hi de comentar, però el teu departament queda afectat per aquesta duplicitat i s'haurà de tancar. Joan, hem de prescindir del teu lloc de treball. Però si abans has elevat i has reconegut la meva bona trajectòria professional. I crec que em mereixo una oportunitat en la nova organització, després de la fusió. Tranquil, Joan. L'empresa vol solucionar aquesta situació de la millor manera possible. Escolta'm. No em pots despatxar. Després de la dedicació que he tingut cap a la companyia, tinc experiència i he demostrat tindre bons resultats i ser competitiu. En 30 anys que fa que estic treballant aquí, només he faltat 2 dies a la feina i va ser per una grip mal curada. No m'ho posis difícil, Joan, escolta'm. A mi, personalment, em sap molt greu haver-te d'acomiadar. Pensa que he fet tot el que he pogut. He defensat el teu expedient i he parlat de tu amb els executius americans. Com a directora de Recursos Humans, els he dit que ets una persona que t'adaptes molt bé als canvis, que ets molt versàtil i que podries fer qualsevol altra feina a la nova organització. Però l'alta direcció ho té molt clar. El que volen són reduir costos i ho tenen molt estudiat. Joan, volen reduir la despesa de personal en un 30%. Els números són els números i no hi ha cap més altre argument en contra. Però si aquesta empresa porta anys darrere anys obtenint beneficis, en aquest últim exercici ha obtingut els més alts de tota la seva història. No em vulguis enganyar, Maria. Tu fa 3 o 4 anys que treballes aquí? Jo porto més de 30 i sé de què parlo. Joan, escolta'm, saps que jo t'aprecio, però els negocis són els negocis i que portis molt temps treballant amb nosaltres no és cap garantia. Els temps canvien. Sí, d'acord, és una putada que de cop ja no comptin amb els teus serveis. I sí, d'acord, que t'acomiadin tampoc és bonic, però és el que ara toca. Pensa, Joan, que les empreses, en aquest món que vivim tan canviant, han de fer sacrificis. Au, no em vinguis amb discursos. Sóc una persona vàlida i per l'ansietat de guanyar diners i diners fàcils m'acomiadeu? Tinc estudis i criteri i no sé si em podeu acomiadar així com així. Escolta'm, he negociat amb l'alta direcció que fos un acomiadament improcedent. Així t'emportes una bona indemnització, 45 dies per any treballat i 2 anys d'atur. És una bona sortida. No deixis escapar-li, agafa-la. Però, Maria,
Però que no ho entens que no vull marxar d'una empresa on hi ha beneficis i on hi puc demostrar-hi una bona feina. Tinc 45 anys, una família. Les meves filles estan a la universitat. Encara no tinc pagada la hipoteca i el que m'ofereixes no és res de bo. No m'ho pots fer això. Jo no sóc un número. Sóc una persona seria, responsable i competent. Joan, no m'ho posis més difícil. Ara pots sortir per la porta gran. Després estaràs dins un ERE col·lectiu i t'acomiadaran junt amb tot el teu departament només per 20 dies per any treballat. I al·legant motius d'organització. Això és tot. Joan, signa aquest document d'acomiadament. És el millor per tots, per tu i per la teva família. Maria, no siguis cínica. És el millor per vosaltres. Com pots acomiadar-me i dir-me que m'estàs fent un favor? Com han canviat els temps. Jo vaig començar a treballar en aquesta empresa amb el seu fundador, el senyor Adolf Pérez. Ell sí que era tot un senyor. Junts vam treballar i vam poder aconseguir fer gran aquesta empresa. Però les noves generacions només volen el diner fàcil. I ja no volen les persones com abans. Ara ja tracten els treballadors com si fossin números. I quan no els interessa, és fàcil prescindir-ne. Creu-me, aquesta oferta de rescissió de contracte és el millor que et puc oferir. Però no em vinguis amb eufemismes. M'estàs fotent al carrer, coi? M'estàs donant una puntada al cul i em deixes al carrer. I m'estàs fent un favor? Jo sempre havia pensat que darrere d'aquests ulls hi havia una bona persona, però veig que m'he equivocat. Per no perdre la teva cadira, et vendries hasta la teva mà. Ep, no em faltis, que jo només compleixo ordres. He mirat que el teu expedient d'acomiadament fos el més beneficiós per tu. Signa aquest document. És el millor que pots fer. Si no, t'acomiadaran junt amb tot el teu departament amb menys indemnització. Signa. Et faig un favor a tu i a la teva família. No vull signar. És el futur de la meva vida laboral i el de la meva família. Ho haig de consultar. Parlaré amb el comitè d'empresa i amb algun abocat laboralista. Què t'has pensat tu, flamant directora de recursos humans? Que jo no tinc recursos? Que sóc un treballador al qual el podeu acomiadar fàcilment? Doncs no. Estàs equivocada. No perdis l'oportunitat de sortir per la porta gran. M'ha costat molt que et facin un tracte de favor. Signa! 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 Maria, no serà fàcil fotre'm al carrer. Tinc afortunadament dignitat i esperit de lluita. Ara marxo i no tanco la porta del teu despatx de recursos inhumans. Encara no estic fora d'aquesta empresa. Ja ens veurem. Endavant. Bon dia, senyor Alonso. Que puc passar? Passa, Joan, estava esperant. Un momentet. Anem a seure a aquella taula, que estarem més còmodes. Què? Com va tot? Bé, sí. Sisplau, seu. Gràcies. Vols prendre alguna cosa? Un cafè, una Coca-Cola? No, gràcies, és molt amable. Què tal la família? Doncs molt bé, la Júlia em dona records i les nenes, que per mi sempre seran nenes, ja estan a la universitat. Ets un home afortunat. Per mi, després de divorciar-me, la vida ja no va estar el mateix. Com ens compliquem la vida? Quan les coses senzilles normalment són les millors. Tens raó. Jo he tingut sort i he estat afortunat, però tu has triomfat amb els negocis. Tens raó. Bé, doncs, parlem de negocis, que és el que jo sé fer. Com ha anat la reunió, per dir-ho d'alguna manera? Ha estat un bon exercici de recursos humans. Veig que tens sentit de l'humor, Joan. Això és una bona qualitat que sempre has tingut. Gràcies. Qui no ha tingut gaire sentit de l'humor ha estat la Maria. No ha sapigut dominar la situació i quan jo he parlat i he pres la iniciativa, ella s'ha enrocat en què havia de signar. I no està convincent. No ha tingut aquell caràcter ni aquella mala llet per acollonir-me. I, perdó per l'expressió.
I per fer-me veure que signar aquest acomiadament improcedent era el millor i l'única manera que jo tenia. Jo li he dit que havia de pensar-m'ho i he marxat. Millor dit, he deixat la plantada. Ets un crac, un maquiavèlic dels recursos humans. Ara et torno la broma. Doncs ara sí que em prendria alguna cosa. I forta. Aquestes situacions desgasten molt. Joan, tinc per a aquestes ocasions un Malta excel·lent. Amb els negocis a punt de tancar, l'alcohol és el lubricant que fa que tot arribi a bon port. Joan, et convido a degustar un magnífic whisky. Te l'has guanyat. A veure, què et sembla? Havies provat mai això? No? Carai, que és bo. Si la Maria hagués tingut aquest whisky, potser seria jo el que estaria acomiadat. Segur que sí. No em donis idees. Aquest whisky és molt car. I així, què hem de fer amb la directora de Recursos Humans? Doncs, com que la directora de Recursos Humans té pocs recursos... Com puja aquest whisky! L'hem de despatxar. No serveix per acomiadar personal. D'una manera ràpida, resolutiva i convincent. No té caràcter ni mala llet, els sentiments la traeixen. I ara, amb la fusió, haurem d'acomiadar molts treballadors i personal que fa molts anys que estan treballant aquí. Per tant, necessitem una persona freda, dura i resolutiva, i que prengui les decisions ràpides per poder gestionar tots aquests acomiadaments. Per tant, això ens donaria peu a millorar, a reduir les despeses de personal amb un 30%. Molt bé, Joan. Molt bona feina i molt bona anàlisi. Beu-te el whisky i ja pots anar a acomiadar la nostra dèbil directora de Recursos Humans. Salut! Salut! Business is business, com diuen els nostres socis americans, Alonso. What are you like? You've had a right life, taken a long ride, but oh, what a cost. With all of your life staring at white lines, reading the road signs, and oh, what a loss. Sleeping late in the afternoon, playing your guitar, born under a bad sign, born under a bad sign. Sleeping late in the afternoon, staying out till dawn, born under a bad sign, born under a bad sign. Now you're laying in the
the afterglow. And there's something that she wants to know. Are you gonna be the one to say that you belong to me? You belong to me. Born under a bad sign. Born under a bad sign. Sleeping late in the afternoon, playing your guitar. Born under a bad sign. Born under a bad sign. You've had a right life. Born under a bad sign. Everybody knows. Everybody knows.